Torna al teu lloc i pensa-hi. Fixa-t'hi, para atenció. Tot això és el que els diem tot sovint als infants, als nens, a les nenes, als adolescents, als joves, quan tenen un problema matemàtic erroni. El tema és com els ensenyem a pensar. Perquè què creus que han estat fent al seu lloc? Que han estat pensant? El tema és que no saben pensar en correcció. I aquí nosaltres hauríem d'entendre que el que ens toca fer com a docents és ensenyar-los a veure les relacions entre les xifres, entre les dades. A tots els problemes de matemàtiques de primària i a gran part dels problemes de secundària hi ha només dues possibles relacions: suma-resta i multiplicació-divisió. Tots els problemes de suma-resta tenen la mateixa relació entre ells: part i totalitat. Em pregunten la totalitat? He de sumar les parts. Em pregunten per una part? A la totalitat, que sempre és la xifra més gran, li trec una de les parts i n'obtindré l'altra. Però l'altre gran grup de problemes matemàtics són els de divisió o multiplicació, que també obeeixen sempre al mateix esquema mental, a la mateixa estructura, i per tant és una estructura que ens pot ensenyar a que ells aprenguin a pensar en funció d'aquesta estructura. Unitats, vegades i totalitats. És a dir, qualsevol problema on hi hagi una unitat que es repeteix una sèrie de vegades i hi ha una totalitat, aquest és un problema que resoldrà amb multiplicació o divisió. Si ens pregunten per la totalitat, haurem de multiplicar. Si ens pregunten per les unitats o per les vegades, haurem de dividir. No, jo crec que no és adequat dir-los vés al teu lloc i pensa. El més adequat és dir-los vine que t'ensenyaré a pensar. En aquest sentit us convido a que la vostra escola sigui una escola pilot. Una escola pilot d'uns materials de problemes matemàtics que ensenyen a pensar. Aquí sota trobareu un link. Aneu a aquest link i aneu a aquesta pàgina web, inscriviu-vos i cada cert temps, d'una forma regular, us enviaran material per resoldre els problemes matemàtics. Primer de cicle inicial, després de cicle mitjà, després de cicle superior, a mida que es van elaborant. Els proveu sense cap compromís. Si voleu, ens dieu com els podríem millorar, però això no és obligatori. El que sí us animem és que els proveu, perquè un cop que els hàgiu provat, entendreu que les matemàtiques, els problemes matemàtics, es poden explicar i ensenyar i entendre d'una forma absolutament molt més fàcil, molt més senzilla, molt més eficaç. Així que no val la pena que ens amarguem la vida, que amarguem la vida als nostres alumnes i que les coses siguin difícils. Així que us animo molt a fer-vos escoles pilot.